Capítol 1. La Natàlia, una noia jove que treballa en una pastisseria, rep la visita de la seva amiga Julieta, que la convida a passar la nit de festa a la plaça del Diamant i a participar en una rifa de cafeteres que tindrà lloc a la mateixa plaça. Realment, a la Natàlia no li ve de gust sortir de festa, però mai no sap dir que no quan li proposen qualsevol cosa i, com sempre, acaba acceptant. Vesteix tota de blanca. A la festa, un noi que no coneix de res li demana ballar. Ella s'hi nega, explicant-li que no en sap, a la vegada que pateix pel seu promès Pere, que treballa de cuiner a l'Hotel Colón. El noi que li ha demanat ballar es diu Quimet i va acompanyat d'un amic seu anomenat Cintet. Finalment, la Natàlia i en Quimet acaben ballant amb l'orquestra tocant de fons. Durant la festa, la noia recorda constantment que la seva mare és morta des de fa uns anys i que el seu pare està casat amb una altra dona des de que van viuda. La Natàlia creu que en Quimet té uns ulls de mico. Els dos joves perden els seus respectius amics, la Natàlia, la Julieta i en Quimet en Cintet. El noi li diu que ella només pot tenir un nom, Colometa, i que serà la seva esposa al cap d'un any. En sentir aquest comentari, la Natàlia arrenca a córrer pels carrers de Gràcia i en Quimet la persegueix també corrent. A la noia se li cauen els anagos pel terra. Capítol 2. La Natàlia ha quedat amb en Quimet prop del Parkway. Mentre l'espera, un jove en pijama li proposa sexe des de la finestra de casa seva. En Quimet arriba una hora tard. És que li sua tot aquest home, ja l'anireu coneixent ja. La Colometa vol dir-li que ha tallat amb en Pere, però no sap com fer-ho perquè en Quimet no li pregunta si ja l'ha deixat, a diferència d'altres dies en què ha insistit molt en el tema. La Natàlia sent una profunda tristor per haver deixat en Pere, ja que ara el noi es troba completament enfonsat. En Quimet treballa d'ebenista. Li fa grans sermons a la Colometa sobre les fustes, Gaudí, els drets de la dona i de l'home, la seva família i els seus plans de futur. Sí, el Quimet fa moltes xapes, també ho anireu veient. Durant la cita, deixa anar en més d'una ocasió el comentari «Pobra Maria», fet que té intrigada la Colometa. Ho diu sense cap mena de sentit quan ella li comenta que ha deixat en Pere. Capítol 3. En Quimet li diu a la Colometa que no vol que treballi més a la pastisseria, ja que, segons ell, el pastisser és un pervertit que va darrere de les dependentes. A ella no li agrada el comportament d'en Quimet i es nega a obeir-lo. Ell l'agafa pel coll amb una mà i li sacseja el cap. Estan 3 setmanes sense veure's. Quan es retroben, en Quimet li diu que havia deixat a la Maria per estar amb ella. És mentida, ja us aviso que és mentida, que la Maria no existeix, que s'ho està inventant tot perquè està puto boig. Ho veurem una mica més endavant. No és un gran spoiler, tranquils. La Colometa coneix a la mare d'en Quimet, una senyora que viu sola i que té la casa plena de llaços. El seu fill la tracta amb menyspreu i no viuen junts perquè ell diu que no vol donar-li feina i perquè la convivència entre ells no és gens fàcil. La parella va al Monumental. Allà es troben en Cintet, que els diu que al carrer Montseny hi ha un pis soterrat a molt bon preu que necessita una restauració. En Cintet li proposa en Mateu, un altre amic d'en Quimet, anar tots plegats a veure el pis i ajudar en les reformes. La Natàlia recorda la mala relació entre els seus pares, constantment barallats i sense dirigir-se paraula. La seva mare mai li havia parlat dels homes. Capítol 4. La senyora Enriqueta, que treballa de venedora ambulant de castanyes i moniatos a l'hivern i de cacauets i xufles a l'estiu, li comenta a la seva amiga Natàlia que prefereix que es casi amb en Quimet en comptes de amb en Pere. L'acompanya a comprar-se la roba de núvia pel casament. A casa seva, la senyora Enriqueta té un quadre molt estrany d'unes llagostes amb cara d'home i cabells de dona que surten d'un pou ple de fum i que maten a cops de cua. Entre la Colometa, en Mateu, en Cintet i en Quimet comencen les reformes del pis, tot i que aquest últim s'hi escaqueja, com no. Dins del pis del carrer Montseny hi ha unes balances gravades a la paret, on un plat pesa més que l'altre. En diverses ocasions de la història que relata la novel·la, la Natàlia la resseguirà amb el dit. En Quimet i la Colometa tenen una altra discussió perquè ell torna a treure el tema del pastisser pervertit. Que pesau, Quimet. Desapareix uns dies, i quan reapareix li diu a la Natàlia que l'ha vist passejant amb en Pere. Ella ho desmenteix rotundament, però en Quimet insisteix, jo et crec, Natàlia. L'endemà segueix amb el tema, i finalment ella li dona la raó perquè deixi d'insistir. En escoltar les disculpes, fingides, perquè és que no havia quedat amb el Pere, en Quimet s'enràbia encara més perquè creu que la seva promesa ha caigut en el seu parany i s'ha delatat. Li diu que s'agenolli per dintre. Quimet, m'estàs començant a posar nerviós, m'estic cabrejant, hòstia puta, i el que ens queda, Capítol 5. És diumenge de Rams i la parella dina a casa de la mare d'en Quimet juntament amb la seva veïna, que s'havia discutit amb el seu marit. Durant el dinar, en Quimet es comporta de forma molt maleducada davant la veïna, criticant el menjar poc salat de la seva mare i fent sermons sobre la sal. El diumenge següent dinen a casa del pare de la Colometa i de la seva parella. La Natàlia porta un braç de gitano de crema i en Quimet li regala un puro al pare de la seva promesa. Durant el dinar, el noi només parla de fustes. Se'n van aviat per seguir amb la restauració del seu pis. Capítol 6. La Natàlia i en Quimet van a veure el mossèn Joan. En Quimet li diu que no vol gastar-se masses diners en el casament i que com menys duri millor. El mossèn li fa reflexionar sobre la importància del casament i de la lentitud que precisa la vida, així com la cerimònia per gaudir-la. Molt bones paraules, mossèn Joan. En Quimet respecta el mossèn perquè considera que és un bon home. El casament és molt llarg i el mossèn Joan fa un sermó sobre Adam i Eva i el paradís. Després de la cerimònia van tots plegats en cotxe fins a Montjuïc a passejar per fer gana. Mentre els convidats fan el vermut al Monumental, al matrimoni es fa una sessió de fotografies. Després del dinar toquen música i tothom balla. La Colometa pensa que ha estat un dia molt bonic. Capítol 7. Un dia, la Colometa li ensenya a en Quimet un vestit de color castanya que s'ha fet ella mateixa. El seu marit té una reacció rabiosa estranya i la comença a perseguir per la casa mentre crida
Us ho prometo que això ho explica la novel·la de la Mercè. La tira a terra, la fica sota el seu llit i comença a saltar-hi damunt. Cada cop que la Colometa intenta sortir de sota el llit, en Quimet li pica el cap amb la mà i li diu que està castigada. En Quimet reuneix suficients diners per comprar-se una moto de segona mà gràcies a un contacte d'en Mateu proporcionat pel Cintet. La feina a realitzar va consistir a restaurar els mobles d'un senyor. La parella va fins a Badalona en moto, on s'hi queden a dinar. En Quimet torna a repetir el sospir. Pobra Maria. I torna a esmentar un altre cop a la seva exparella al llarg del dia. A la Natàlia li amoïna el tema de la Maria. Pensa constantment en ella i s'hi compara, imaginant-se que la Maria ho fa tot millor que ella. Sempre que visiten a la mare d'en Quimet, aquesta els pregunta si hi ha alguna novetat, referint-se si la Natàlia està embarassada. Un dia, en Quimet presenta a la Colometa l'aprenent de la seva botiga, l'Andreuet. Capítol 8. En Quimet acaba de construir una cadira en la qual porta bastant temps treballant. Diu que només s'hi pot seure ell. És que aquest home, tio, dona sortit. És diumenge, i en Quimet li diu a la Colometa que avui faran un fill. La noia recorda com en comptes de tenir una nit de nuvis, van tenir una setmana de nuvis, i que el primer cop que va mantenir relacions sexuals amb en Quimet tenia molta por de morir partida. La senyora Enriqueta es posa molt tossuda per saber com havia anat la nit de nuvis i la Colometa esquiva el tema.